Hola, en aquest vídeo anem a veure el procés d'alta a Tinkercad. La primera vegada que entrem hem d'escollir l'opció SignUp per tal de crear-nos el nostre compte d'usuari. Aquí les dades que hem d'introduir són el país i la data de naixement i tot seguit el sistema ens demanarà un compte de correu per al nostre usuari i una contrasenya. La contrasenya ha de complir una sèrie de requisits per tal de que sigui suficientment segura. El sistema ja ens avisa de si és prou segura o no quan l'entrem, tal com es veu aquí. Agraïm o acceptem els termes d'ús i ja tindrem el compte creat.